Bé, bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i en aquesta jornada sobre la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat per a 2018. Saludar a totes les persones que eventualment ens poden estar seguint des del seu lloc de treball i a les que ens esteu seguint des del territori als espais que hem habilitat a tal efecte a Tarragona, a Tortosa, a Lleida, a la Seu d'Urgell, a Girona i a Manresa. I que ens segueixen, ens seguiu en video streaming, que és l'emissió en directe que fem d'aquesta jornada. Com sabeu, l'estem gravant aquesta jornada i a finals de setmana tindreu disponibles a la nostra pàgina web tots els materials, totes les intervencions, per si us pot servir per completar el que estem fent avui aquí. Bé, podríem dir que aquesta jornada és un clàssic a l'escola. Diria que fa uns 15 anys que la fem. I la fèiem, com molts de vosaltres segur que ens heu seguit durant tots o alguns d'aquests anys, la fèiem immediatament després de Reis, quan, en aquell temps en què les lleis de pressupostos s'aprovaven a final d'any, a 31 de desembre la teníem publicada el BOE i el DOC, i bueno, aquests temps són llunyans, i la fèiem en aquells moments per donar resposta a tots els responsables i a tots els caps de recursos humans dels ens locals per fer la primera nòmina de l'any. La llei de pressupostos del 2018, com sabeu, està en tràmit al Senat. Sembla que demà va al Congrés. No sé si hi ha gaires modificacions en temes de funció pública i seguretat social. Sembla que no, però en tot cas haurem d'esperar al redactat final i a la publicació per veure si hi ha alguna modificació o s'ha incorporat alguna esmena. L'objectiu que ens plantegem amb aquesta jornada és donar a conèixer, treballar les novetats que la llei de pressupostos ens incorpori en matèria de funció pública i seguretat social. I per això hem dissenyat aquesta jornada amb tres ponències. Les dues primeres són sobre funció pública, en matèria de funció pública, i la darrera en matèria de seguretat social. A la primera i la segona, que ja veieu que són llargues, treballarem el que és l'oferta d'ocupació pública i la jornada laboral per continuar amb tot el tema de les retribucions i finalment per acabar amb la seguretat, amb les novetats que incorpori la llei en matèria de seguretat social i el tema de la incapacitat temporal. Quan acabem cada sessió o cada ponència farem un torn de preguntes. Som aquí molts, però en total som 450 persones, perquè, com deia, aquí estem unes 250 persones, però a tot el territori, com deia, ens estan a l'aula, en total són 450 persones. I mirarem també d'obrir un torn de preguntes al territori, que ho farem a través de WhatsApp, i també podrem, i sobretot això ho dic per les persones que ens sentiu des del territori, perquè tingueu l'opció també de preguntar i de ser presents aquí i poder preguntar les qüestions que us plantegi al llarg de cada una de les ponències. Bé, ja per avançar, presentar-vos ja el primer ponent d'aquesta jornada, el senyor Cristian Armadàs i Sabater, que és tècnic superior en dret, especialista en funció pública i relacions laborals del CEMICAL, de la Diputació de Barcelona, que tractarà, el nom de la ponència és els criteris per a l'aprovació de l'oferta d'ocupació, de l'oferta pública d'ocupació i la jornada de treball. Bé, no vull allargar més. Agrair-vos una vegada més la confiança que ens heu fet a l'estar avui aquí, tot esperant que la jornada us sigui del vostre interès i del tot profitosa. Gràcies.